Hola, en aquest tutorial explicaré breument com funciona el mode d'edició dins d'un curs Moodle 4.1. Primer de tot veurem el tema de la mobilitat dels diferents elements que configuren un curs Moodle. Això significa que veurem com moure les diferents seccions o temes, unitats, i com moure els diferents recursos i activitats dins del curs Moodle, d'un curs Moodle 4.1. Bé, ara estem situats a la part d'inici de la plataforma Moodle i jo aniré als meus cursos. Aquí teniu un accés directe als vostres cursos i els podeu tenir en format destacats o posat tots. Destacats és molt pràctic i aniré a seleccionar aquest curs, Moodle Tutorial Online. Com podeu veure, estem aquí a curs. Es poden veure els dos blocs laterals que estan tancats per defecte i la part central del curs que està organitzada per temes. Bé, el mode d'edició està aquí a dalt, a la part de la dreta. Ara mateix està desactivat. Activem el mode d'edició i una vegada que tenim activat el mode d'edició, això ens permet moure els elements que tenim al Moodle. Si jo vull moure aquest element a la unitat d'assessorament tècnic, puc agafar-ho simplement, si està molt a prop, agafar-ho i posar-lo aquí a sota. Si el vull tornar, també podem clicar aquí al costat a la dreta i posar a Mou i seleccionar aquí aquest tema a sota de Moodle. Torna a estar aquí. Tenim la possibilitat de moure els elements d'aquestes dues maneres, arrastrant o clicant al costat, i quan posem Mou és molt fàcil seleccionar el lloc on volem posar-ho. Una altra possibilitat és anar a l'índex del curs que està a dalt, al bloc lateral de l'esquerra, obrim l'índex del curs i també tenim la possibilitat de moure els elements. Clicant aquí puc moure aquest element, aquest tema, o aquesta unitat, o aquesta. I una tercera possibilitat per moure els elements és anar aquí, baix aquí a aquest tema, 7 claus per dissenyar un curs Moodle, i dic que m'interessa que aquest element estigui dins d'aquest tema. I es pot moure d'aquesta manera i posar-lo aquí. Ara està dins d'aquest tema, 7 claus. Si el vull tornar a tenir, el puc moure directament així o puc anar al tema inicial on estava. El tema inicial on estava era aquest, de Moodle 4.1, i el vull tornar a tenir aquí i simplement ho agafo. A veure, s'ha obert ara el tema, no passa res. Torno enrere. A veure, bueno, Moodle Tutorial Online, exacte, torno al curs. I ara sí que ho puc tornar a moure aquí. Així que les possibilitats per moure un curs són diverses, dins del mateix curs, o arrastrant o amb Mou, o també dins de l'índex del curs, o combinant índex amb la part central. Un altre tema interessant és que podem moure les seccions, i les seccions també es poden moure des d'aquí o també arrastrar des de l'índex. Jo puc dir, aquesta secció m'agrada tenir-la a sota d'assessorament tècnic i ja es canvia. O la vull tenir a dalt, a la part de dalt. Es torna. La mobilitat, com veieu, ha millorat molt. Bé, ara, el segon aspecte important del mode d'edició és el de poder afegir activitats, recursos, seccions i blocs.
Ara la pregunta que ens plantegem és com podem afegir activitats i recursos, com podem afegir noves seccions i nous blocs al curs Moodle. Per poder afegir activitats i recursos i noves seccions és molt important que estigui activat el mode d'edició. Aquí el mode d'edició no està activat, estan els temes tancats, però si activem el mode d'edició, ja surt automàticament la possibilitat d'afegir activitats i recursos. Si cliqueu aquí, veureu que podeu tenir recursos destacats, recursos que feu servir molt sovint, o tots els recursos, aquí estan tots, o recursos per activitats, són les activitats que es poden plantejar dins d'un curs Moodle, o recursos, que són les carpetes, etiquetes, etc. Com veieu, aquí jo tinc el llibre, que és un recurs que m'agrada molt, el tinc destacat. També m'agraden molt les pàgines i les adreces URL. Si cliqueu aquí, ja veureu que sortirà a destacat la pàgina. Això és pràctic perquè podeu agafar directament un recurs que utilitzeu sovint. Activitats, podeu veure que teniu la possibilitat de destacar-ho i també teniu sempre una explicació. Si cliqueu a la I, informació, teniu una breu explicació sobre què és un fòrum i quines utilitats pot tenir aquest recurs o aquesta activitat. Per cadascuna d'aquests ítems, d'aquests recursos i activitats, hi ha un tutorial específic. El que és interessant també al mode d'edició és que podem afegir seccions. La secció la podem afegir immediatament sota el lloc on estem. Si jo tinc aquí el Moodle 4.1, que és un tema, i vull posar una altra unitat enmig entre assessorament tècnic i aquest tema, clico a afegir secció i ja puc també posar el nom de la secció, editar el tema, posar una imatge o posar una explicació. Es pot personalitzar, ¿vale? Des dels canvis. I una vegada que tenim el tema creat o aquesta secció creada, podem afegir activitats o recursos. Per poder posar en pràctica tot això, ha d'estar sempre activat el mode d'edició. Bé, i amb aquestes informacions bàsiques ja podeu veure com funciona el mode d'edició dins un curs Moodle 4.1. Adeu, que vagi tot bé.